Un simple so pot bastar per atreure't de la foscor a la llum. Mai sé a la bestreta què ens depara un nou dia, però m'agrada imaginar-ho. Tot allò que comprèn la vista supera allò que imaginava. La sensació de la neu fresca, el gir perfecte, aquestes muntanyes. Oblidar per una estona el demà i simplement sentir el moment. Els dies acaben, però les sensacions romanen. Somiaré amb elles, però només fins demà. Bona nit.